com festegen, per exemple, els jugadors del Ontinyent, com han celebrat l'eliminatòria que han aconseguit guanyar i encara tenen per davant alguna que altra més que disputar. Demà serà sorteig al centre de l'espada en la Federació Espanyola de Futbol. Els jugadors de l'Ontinyent han celebrat aquesta classificació per a la ronda següent de manera moderada amb els aficionats que han viatjat a terres de l'Alcàrria, jugant contra el Guadalajara. Encara queden 2 eliminatòries per arribar a l'objectiu de l'ascens, però el que va per davant, i de moment és Toni Aparicio i els seus jugadors que continuen amb totes les possibilitats de pujar de categoria. No li passa el mateix a l'Alcoyano, que davant l'Eibar, jugant molt millor que l'Eibar, sent l'únic equip que ha proposat futbol, ha quedat fora de les eliminatòries de aquesta categoria. Perdia 1-0, ho ha intentat operar l'empat que li servia i a última hora, quan estava envolcat en la porteria de l'Eibar, ha vingut el segon gol del conjunt de casa. Per tant, Ontinyent continua i l'Alcoyano es queda fora. L'Ontinyent ha solventat l'eliminatòria amb un partit seriós en què tan sol ha hagut d'aguantar l'embestida inicial dels locals. Han sigut 6 minuts els que van del 10 al 16, en què Rangel ha salvat una doble ocasió. La primera, llançament de Gustavo Souto, ha acabat en córner. La segona, després d'una centrada de Jacobo, s'ha enverinat en un retuc entre el defensa César i l'atacant Gustavo Souto. A partir d'aquest moment, el control i les ocasions han sigut per als de Toni Aparicio, que hagueren pogut marcar en este llançament de Johnny al travesser. Ha sigut un avís de les seues intencions perquè al minut 40 David Torres ha cabotejat un córner junt de l'abast d'Álvaro Núñez i ha col·locat el 0-1 en el marcador. Un gol important pel valor que tenen fora de casa, que els jugadors han celebrat amb els aficionats de la Vall d'Albaida. El gol deixava pràcticament sentenciada l'eliminatòria perquè obligava el Guadalajara a marcar 4 gols i això, amb l'Ontinyent de rival, és quasi impossible. No obstant, iniciaven la represa amb un gol anul·lat a Marcos Navas per fora de joc. El seu germà, Jesús, l'internacional del Sevilla, ho ha vist des de la graderia. Per a evitar la possibilitat d'una reacció, Rubio ha signat la classificació amb un llançament de falta que ha sorprès tots, especialment el porter uruguaià. A tot això, el col·legiat de Castella Lleó, Gómez González, ha anul·lat un segon gol al Guadalajara, ara per fora de joc de Pita, a instàncies de l'assistent. En una segona part de Cercavila, el local s'ha maquillat el resultat amb un gol d'Alain Arroyo. Rangel havia salvat en primera instància, però no ha pogut fer res en la segona rematada. Tot el desavantatge en el marcador, el Guadalajara seguia buscant un segon gol que haguera pogut arribar en este llançament de Marcos Navas al pal. Però qui ha tornat a marcar ha sigut l'Ontinyent en una excel·lent jugada de Montañés con crossa per Collado que arribava des de darrere. Era l'1-3. El Guadalajara encara ha tingut una nova oportunitat per a marcar en un penal de Gonzalo a Carlos Quesada. Carlos Navas s'ha encarregat de llançar-lo, però s'ha trobat amb un seguríssim Rangel, que ha deixat el marcador en l'1-3 definitiu.